de l'autocontrol metabòlic, mitjançant tires reactives, estem parlant de l'any 2003, fa molts anys, eficiència d'aquest autocontrol en el maneig de pacients diabètics tipus 2. Trobant-se amb el resultat de que d'aquesta revisió no es podia concloure que aquest autocontrol fos efectiu, tal com estava fent llavors, per millorar el grau de control metabòlic d'aquests pacients. Concloent també que aquest autocontrol sí que dintre d'un pla més integral d'automaneig de la malaltia sí que podia ser efectiu per millorar el control metabòlic, que és precisament on hem anat en l'actualitat, no? A racionalitzar el consum de tires i integrar-ho dintre de més educació sanitària i més automaneig dels pacients, no? Pues a la següent, sisplau. I això va ser amb els residents de Torreforta i amb els residents de Valls. En recordo que a l'any 2003 van fer un petit estudi de cohort retrospectiva, aprofitant que a Valls a l'any 94 s'havia fet un petit estudi pilot, ens havien donat 440 vacunes antineumocòciques que llavors eren només d'ús hospitalari, per vacunar a les persones majors de 65 anys de la unitat docent. I llavors aquest any, 6 anys endarrere, van fer un estudi retrospectiu en el que van avaluar l'efectivitat d'aquella vacunació en una petita cohort de 440 pacients, trobant-nos en la sorpresa de que els que havien rebut la vacuna antineumocòcica no havien tingut durant aquest any menys risc de patir una pneumonia per qualsevol causa en comparació als no vacunats. Això ens va sorprendre. Llavors era l'època que l'efectivitat de la vacuna antineumocòcica era discutida, però el Servei Català de la Salut havia començat a posar al contracte de atenció primària com a objectiu la vacunació antineumocòcica a tots els majors de 65 anys. Això es va fer a Catalunya, però hi havia altres comunitats que no recomanaven la vacunació, altres comunitats que només vacunaven els majors de 75, altres només als instituts analitzats, i a Europa el panorama no era molt diferent. Hi havia països que vacunaven, països que no vacunaven. Bueno, això es va donar, a la següent, la idea de fer un projecte per avaluar això, aprofitant que s'estava vacunant sistemàticament, a la nostra servei d'atenció primària. Per això van demanar una beca FIS i van dissenyar un estudi que van anomenar projecte EVAN 65. EVAN és l'acrònim de les inicials d'efectivitat de la vacuna antineumocòcica. Es van financiar amb una beca FIS i el protocol d'aquest estudi ho va publicar la revista Atenció Primària. Bàsicament era un estudi de cohorts que incluïa 11.200 persones majors de 35 anys, residents a la comunitat, que estaven adscrites a 8 àrees bàsiques del sector Tarragona-Valls i que van ser seguides des de gener del 2002 fins a abril del 2005 i reclutant-se tots els esdeveniments de pneumonia, malaltia pneumocòcica invasiva, pneumonia pneumocòcica i hospitalització per pneumònia, pneumònia i mort esdevinguts a la cohort durant el període d'estudi. Pues a la següent, aquesta línia els primers anys ens va donar molt bon fruit, en quant a que, per exemple, van aconseguir durant 3 anys consecutius el premi PAPS, que és Programa d'Activitats Preventives i Prevenció de Salut de la Societat Espanyola de Medicina Familiar i Comunitària durant 3 anys consecutius, del 2003 al 2004 al 2005, per diferents estudis relacionats amb aquest projecte en quant a la vacunació antineumocòcica i l'antigripal. Pues a la següent, la diapositiva número 15, i finalment els nostres resultats van començar a tindre certa rellevància ja a nivell mundial en la nostra àrea, i a partir d'aquí van començar a publicar els resultats ja en revistes de factor d'impacte internacionals i especialitzades. Tal és el cas, l'any 2005 van publicar els nostres primers resultats preliminars, un first time report que van fer a l'European Respiratory Journal, on mostraven que la vacunació antineumocòcica podia reduir la severitat de les pneumònies en pacients vacunats en comparació als no vacunats. L'any següent van publicar el Clinical Infectious Diseases els resultats finals de l'EVAN 65, que com podem veure en pantalla van concloure que la vacunació antineumocòcica tenia una efectivitat global del 45% per reduir pneumonia pneumocòcica totals, i data important que després veurem,
i podia reduir en un 25% el risc d'hospitalització per pneumònia i en un 21% el risc de pneumònies totals. Recalco aquest 21% perquè després tornarà a sortir. Sembla que no és molt, però té la seva explicació epidemiològica. Posa la següent. M'he perdut? Ah, no, és que havia sentit algú. Aquí estem a la 19? Sí, la 17. Ah, estem a la 17? I per qual anava? La tesi doctoral? No. No? Ja m'he perdut llavors. La... Ai, sí, va, perdonin, és que... bueno, disculpes. A més de la vacuna antineumocòcica, clar, el nostre estudi valorava també la recepció de la vacuna antigripal cada any en aquella cohort i van avaluar també el possible efecte de la vacunació antigripal anual en la possible reducció o prevenció de morts hivernals en la cohort, trobant-nos en el vaccí, ho van publicar al 2007, que a la població total, major de 65 anys, el NNT, el número necessari de vacunacions per prevenir una mort hivernal, era de 239, mentre que a les persones amb algun tipus de cardiopatia, el NNT, el número necessari de vacunacions per prevenir una mort en cardiòpates, era de 400, em sembla que era 455. Recordo que, això és any 2007, recordo que inicialment, al començament de la dècada, aquests estudis internacionals de Macó i tal donaven unes NNTs de 108 vacunes antigripals per prevenir una mort. En canvi, a nosaltres, pensava sortir 239, 455. Per què? Vàries explicacions, però fonamentalment, o perquè estem en altres poblacions, no estem en població anglosaxona, però bàsicament jo crec que influeix que això estava fet 10 anys abans i ara, lògicament, les NNTs van augmentant perquè el nivell socioeconòmic de la població i el nivell, l'efectivitat del sistema sanitari, tant hospitalari com de primària, els recursos que n'hi ha per tractar la gent ha millorat moltíssim i, per tant, la mortalitat general és menor. I al disminuir la mortalitat s'incrementen les NNTs, lògicament. Aquesta és la meva interpretació. Però almenys disposem de dades, que ja no són dades forànies, sinó que són dades d'aquí, del nostre país, del nostre entorn, per avaluar, fer estudis de gestió. Aquesta sí que ja és la 18, no? És la tesis doctoral. Sí, bueno, a resultat de tot això, lògicament, doncs, bueno, jo vaig fer la tesis doctoral, de la qual, per cert, m'he alegrat molt de sentir-ho avui, el president del tribunal va ser el doctor Budiol, que ha parlat abans, i al qual jo vull agrair especialment la seva amabilitat i sobretot els seus amables i molt valuosos consells, i després a l'hora del dinar per les nostres futures línies de recerca, i doncs vull agrair de nou des d'aquí, no? Una tesis és una cosa molt grossa, jo només he volgut destacar, posar una petita taula, només també en termes de NNT, perquè la NNT és una cosa que en un sol número doncs es visualitza molt bé no només l'efectivitat d'una intervenció, sinó també la freqüència del problema i la gravetat del problema, en un sol número, no? I llavors les NNTs, i a més serveix per comparar amb les anteriors, no? Nosaltres ens vam trobar que a la nostra cohort es necessitava haver vacunat 2.600 persones per prevenir una malaltia pneumocòcica invasiva, 2.900 per prevenir una pneumonia pneumocòcica, 1.200 per prevenir una pneumonia no bacterièmica, i ens anaven a 15.000 per prevenir una mort per malaltia pneumocòcica invasiva. Els estudis, recordo, els estudis d'aquella taula anterior de la revista Quadernos de Gestió parlava de 5.000 vacunacions antineumocòciques per evitar una mort. A nosaltres ens ha sortit 15.000, però per la mateixa explicació. El nivell de vida i bueno, el sistema sanitari és molt millor, per això augmenten les NNTs. Següent. Bueno, amb tot això, doncs, bueno, he volgut destacar un article de revisió que em van encarregar a fer per la revista Drugs and Aging, en la que un extens article on valorava l'efectivitat de les diferents vacunes antineumocòciques i les possibles avantatges i desavantatges per la gent gran, no? Les conclusions les tenen aquí.
Primer, n'hi ha diversos tipus de vacunes antipneumocòciques, però cap d'elles és òptima pel moment. Segon, la vacuna, l'actual vacuna polisacàrida 23 valent és cost efectiva en majors de 65 anys, però no hem d'oblidar que proporciona una protecció incompleta i és poc immunogènica. Tercer, la introducció de la vacuna conjugada 7 valent pels nens ha estat un important avanç en vacunació antipneumocòcica, però la seva baixa cobertura de serotips representava i representa una limitació important. Concluir, i deien llavors que noves vacunes conjugades incorporant progressivament més serotips serien necessàries. Aquest any s'acaba de comercialitzar la conjugada 10 valent i la 13 valent. No obstant, és d'esperar que donat el fenomen de reemplaçament de serotips continuarà havent la limitació i noves vacunes amb més serotips seran probablement necessàries en el futur. Per tant, la conclusió és que vacunes de nova tecnologia, bàsicament vacunes basades en proteïnes, que probablement seran més barates i a més podran tindre una potencial protecció independent del serotip, seran necessàries. Vàries d'elles estan actualment en diferents fases d'investigació en models animals, però ens podem oblidar per la pràctica, almenys en un futur pròxim, però realment el futur pot anar per aquí. La següent diapositiva, havien estudiat pneumonies i publicat el respiratori i medicina, van publicar el resultat de la nostra cohort de l'Evans 65, l'epidemiologia de les pneumonies a la nostra comunitat major de 65 anys. El que es va sortir va ser que la incidència nostra era de 14 casos per 1.000 persones any, el 75% d'elles s'hospitalitzaven, i per tant incidència de 10,5 per 1.000 en hospitalitzades i 3,5 per 1.000